La Diputació de València avui ha, ha pogut rebre els alcaldes de Llíria, de, de Puñol i de Cullera i hem mantès una reunió per conèixer un projecte, jo crec que un projecte molt interessant, que implica a tres pobles i que implica a sis bandes i que va suposar tota una gira de, de concerts de, de les bandes de, de Llíria, de Bunyol i de, i de Cullera i per tant des de la Diputació hem volgut mostrar el recolzament a aquesta iniciativa, també indicar-los que, que a través de, de cultura traem subvencions dirigides precisament a projectes intermunicipals en els quals pot tenir una bona acollida i sobretot també felicitar-los per la iniciativa nosaltres hem vingut també en nom de les nostres societats musicals, dels tres pobles, de Llíria Bunyol i Cullera, les sis societats que, que estan emprenent un projecte conjunt per fer un cicle de concerts en aquests municipis. Jo crec que si coordinem diferents administracions i en la col·laboració eixa, segurament tindrà millor recorregut aquest cicle de concerts, que pensem que va ser únic, no només en València, sinó que en Espanya i en tot el món, el poder juntar a aquestes magnífiques societats musicals en una sèrie de concerts que de veres que va ser doncs, una, una passada Y esperemos que la gente pueda audir o pueda disfrutar igual que estén disfrutando saltres en la organización. La verdad que muy bien, ¿no? Con, con Jorge, como siempre, fantástico. Eh, le hemos explicado el, el proyecto, un proyecto que creo que... Puede, puede hacer que, que las sociedades musicales y también los tres pueblos que estamos representados pues crezcan y con ello no solamente estos tres pueblos sino toda la cultura de, de la provincia de Valencia que creemos que, que puede ser un espaldarazo muy importante a esa cultura a esa vertebración que hacen las las bandas de música en nuestros en nuestros diferentes pueblos pues muy contento de la reunión del presidente porque demuestra siempre que es una persona muy sensible ...en todos los movimientos culturales en la nuestra provincia y especialmente en en, en Aques que te dice ese... intercanvi entre municipis eh que són, diguem, dels més grans en el món de la música les bandes de música vertebren realment a tota la nostra comunitat, a tots els valencians i que presentem un projecte on les bandes de Bunyol, de Cullera i de Llíria puguen fer un gran espectacle musical dirigit a tots els valencians, pues en aquest cas, com no, el president de la Diputació ha tingut una sensibilitat extraordinària en el sentit que va donar-nos aquest suport que necessitem els ajuntaments per a projectar-lo no sols als valencians sinó també cap a tot l'estat i com no en la projecció internacional que tenen les bandes de, de Llíria, de Cullera i de Bunyol. Per tant, molt content.